alcalde, regidors, regidores, socis i sòcies, amics i amigues de la música, siguin tots benvinguts al concert excel·lent Música de Banda, oferit per la nostra Filharmònica Alcudiana. Aquest concert es troba emmarcat dins de la campanya excel·lent de la Diputació de València. Aquesta s'interessa per la promoció de la realització d'activitats culturals per tal de promoure la música i la seva difusió. Per encetar aquesta vesprada musical, comencem amb el pas doble. El pas doble que escoltaran a continuació s'anomena Alta Mar, composició dels anys 90 i catalogat com a pas doble festiu, composat per Juan José Poveda Romero i dedicada a Malisusi Brotons Colomina, abanderada de la comparsa Marinos de Petrer, de l'any 1990. Amb tots vostès, la banda simfònica de la Filharmònica Alcudiana i el seu mestre Sergi Pastor.
A la mitologia grega, Casiopea era una reina que pertanyia a l'estirpe dels Anxenòrides, i encara que existeixen diferents tradicions sobre ella, la més comú és la que es considera com a l'esposa del rei Cefeu d'Etiòpia i la mare d'Andròmeda. Les llengües de l'època diuen que la reina no només era molt bella, sinó que també molt vanitària, però com en tot hi existeixen diverses versions, i també existeix la versió de que el seu orgull va ser motiu de la seva desgràcia, provocant així l'ira de Poseidó, el qual la va enviar al monstre marí Ceto a devastar el regne. Finalment, segons conta la llegenda, Poseidó, no volent-la deixar sense càstig, la va situar als cels, lligar una cadira a una posició que al rotar la bòveda celeste, aquesta es quedara a la meitat del temps cap avall. Les llegendes són això, llegendes, però de segur que la nostra banda ens transporta a aquesta. Mestre, a l'escenari.
Si ens parem a contemplar el Tirol des de l'espai exterior, estaríem observant el cor d'Europa. Just al centre del Tirol es troba la bonica ciutat de Haiming, que celebra el seu aniversari número 750 l'any 2019. Aquesta ciutat és famosa per la seva producció de fruites, especialment per les pomes. Aquesta interpretació, després d'un tranquil pas introductori en la que es pot admirar una visió d'Europa des de l'espai exterior, ens llancem a un alegro festivo que captura l'alegria de la celebració de l'aniversari de la ciutat de Haiming. I ja sense més preàmbuls, amb tots vostès, la banda simfònica de la Filharmònica Alcuriana i el seu mestre Sergi Pastor.
La composició que la banda ens interpretarà a continuació s'anomena Morning Star Variations i està basada en una melodia coral anomenada Que tan brillant que brilla l'estel del matí. Al igual que les fantasies corals de Bach, es tracta d'una fantasia en la que el tema original s'utilitza i es modifica al llarg de l'obra de diverses formes. Els passatges lents s'alternen amb els ràpids per a finalment arribar a un gran tutti en el que el tema coral original sona alegrement per tal de donar un final majestuós. Amb tots vostès, ara sí, la banda simfònica de la Filharmònica Alcúdiana i el seu mestre Sergi Pastor.
The Ghost Ship, encàrrec de la banda de Gran Canària a José Alberto Pina. Aquesta obra es basa en el naufragi de la SS American Star el 15 de gener del 1994. El vaixell va ser atropellat per una forta tempesta i en ser remolcat es va trencar un cable provocant aquest succés que el vaixell desapareguera. 3 dies més tard va aparèixer a la costa d'un municipi de l'oest de Fuerteventura i es va partir en dos. I així es va convertir, a més d'un atractiu turístic per a l'illa, en un escenari perfecte per a esdeveniments misteriosos. The Ghost Ship és una obra plena d'energia, misteri i intensitat que ens conduirà per les cabines d'aquest famós vaixell fantasma. I ja sense estendre'm més, es deixa disfrutar d'aquesta interpretació. Mestre, quan vulgui.